Nosaltres som l'ADF La Carrerada i els tres grans eixos d'aquest projecte són el primer, completar el front forestal dels nostres municipis, el segon, la divulgació, i el tercer, l'economia col·laborativa i la cohesió social. Per completar el front forestal dels nostres municipis, la nostra intenció és reforestar, fer créixer el forest dels nostres turons i incrementar la seva biodiversitat. La nostra intenció és consolidar una bassa d'amfibis que ja tenim executada, instal·lar caixes nius i altres elements que facin créixer aquesta biodiversitat i incrementin el valor natural d'aquests espais. Aquest projecte és especial per nosaltres perquè pretenem reforestar un espai natural de la plana agrícola del Penedès i alhora cohesionar socialment la ciutadania a través d'una cooperativa d'iniciativa social que treballa amb menors. La voluntat que tenim amb el treball amb ADF és intentar provocar una mica l'arrelament dels infants i joves al territori, conscienciació ambiental, treball en xarxa i circulació social. Seria una manera de provocar que els joves i infants que han patit alguna circumstància complicada a nivell social o econòmic de les seves vides puguin tenir consciència mediambiental, puguin aprendre algunes tasques, no, pertinents per la seva vida i sobretot que es pugui començar a desenvolupar i escalar-se a altres territoris on tenim nosaltres centres o altres que no.